Gil, do it on court side. Que gane. Mira, yo te voy a hacer. Aquí este quiero que gane. Ese. Antoni Nicolau en Van Roy. En Xavier Ferré en Ben Gerani. Un fort aplaudiment. En Pilar en Ben Misteriós. En Joan Pere Corré, un àrab, en JJ, meitat. Un fort aplaudiment per aquest cavall i aquest cavallers. Ara ve a Maria Andreva amb en Marc. La segueix en Vicente en Bon Balcán. Ara va. L'Albert en Bon Pesat. Això sí, les que està sortint, no? Un fort aplaudiment. A continuació, en Pere en Benjen Marino. Ara ve en Mateu en Banqueos. Un fort aplaudiment per Mateu i en Keops. Això, això. A continuació, la Maria Antònia amb en Pol de Cor. Aquí els veiem, aquests cavalls i aquests cavallers i cavalleres. La segueix en Jordi. En Ben Noble. Ara, ara bé. No m'ho portaré. Ara. Això, en Jordi, en Ben Noble. Un bon aplaudiment. En Jaume Joan el segueix amb un estigma. En Joan Riera amb en Glob. Un fort aplaudiment. Quins cavallers, en Joan Vidimoni el segueix amb en Descarat. Joan! I es clau aquest nom. El segueix en Toni Reus, en Nauba. Un bon aplaudiment per en Toni Reus i Nauba. Sí que tinc. Ara ve en Tomàs amb en Lexter. Això, això. Visca, visca. Continua. En Tomeu Sureda amb en Drac. Ara venen un bon aplaudiment per Tomeu Sureda amb en Drac. I acabem les presentacions individuals amb en Martí i en Dalsis. Tu!
Vai correr para dançar. Amb en tot de cop. Claro. I estan a punt, o sigui que flautí, quan vulguis. Els dos cosins que inauguren aquest corre abraçats. Quan vulguis voltir. La Carol que està davant. A veure. Això! Roy, Antoni Nicolau està a punt. Flautí. El venga, Toni. Parteix. Espada preparada. I ui! En la invasora, cavallers i cavalls preparats. Colpi. No, home. Per tant, cavalls. A veure qui hi ha per bo, que bo. Parteixen. Venga, per este està preparat per sortir. Flautí. Mira, está queriendo el caballo blanco. Me quiere. A veure, mana cos, si l'ajudem amb una mica d'aplaudiment. El venga, noble. No sortirà. Sortirà la Maria Andreu amb en Mario en el seu lloc i ja surten a llupar Montlló. Això! En Jaume Joan l'ha agafat.
Segueixen en Tomàs, amb en Lexter i en Mateu, amb en Keops. Flauti quan vulguis. Bueno, que tu estàs caminando. ¿Qué? Este es mi café. Sin rueras. ¡Sorti! ¡Ole! ¡Ganó! ¡Y! ¡Oye, coge todo lo que está de ese lado, eh! Que vayas a punt, flauti, quan vulguis. Sortida d'aquells que valls. El venga, aquí ja, per mà que no. Això, en Joan Riera. Un moment, un moment, que ens ha partit. A veure, a veure. Ses arrenjades. Deixo vull, m'ho ha fet la pel·lícula. Vinga, un aplaudiment, ben xiquet, que vaig tenir un partit. Au, vinga, flauti, dones ordre. ¿Y eso que se para? Aplaudiment per aquests cavallers i aquests cavalls. Thank you.
que escoltir. Señor. Un fuerte aplaudiment per aquest gol de Brasil.